Em dic Conrad Rosset, sóc il·lustrador, ara estic vivint a Barcelona, però sóc de Terrassa, que els de Terrassa sempre em diuen que ho digui. I res, em dedico a la il·lustració, tant sigui il·lustració editorial com publicitat. També faig exposicions a Barcelona i, per sort, a diferents llocs d'arreu del món, com Europa, en tinc un als Estats Units també, i Cabo Verde, que està a l'Àfrica. Jo dibuixo, intento que la línia sigui bastant realista, que sigui proporcionada. Jo què sé, si et dibuixo un ocell, intento que la línia això sigui el màxim semblant a la realitat. Però per donar-li un toc això personal, intento que els colors siguin més abstractes, més, no sé, més simbòlics. Ara mateix barrejo molts colors, molts... Agafo totes les anilines i les començo a tirar al full i que passi una mica el que Déu vulgui. Vull dir, no ho controlo massa. La veritat és que mai he sabut pintar bé, o sigui, acadèmicament parlant, no sé pintar allò, una figura realista amb la llum ben feta. Així que em vaig haver d'improvisar i trobar la meva manera, el meu llenguatge, i em vaig inventar això de que l'error, o sigui, és la meva firma, l'error, no? I llavors sí que ho intento controlar, però molts cops se'm descontrola i ja m'agrada com queda. Crec que és importantíssim els temps que corren i amb lo difícil que està el meu món de la il·lustració. Bueno, suposo que tots els mons estan difícils. Doncs jo me n'he aprofitat un munt de les xarxes socials, del Facebook, Twitter, el blog... I no sé com m'ho he fet, però em va superbé. O sigui, la majoria dels treballs i feines m'han vingut a partir de que m'han conegut pel Facebook o una xarxa social. Vull dir que per mi és la vida, és tot. Així que intento cuidar-lo i, no sé, tenir-lo una mica al dia, el blog el mateix, tenir una web ben feta... No sé, li dono bastanta importància. He treballat per Estats Units, Canadà, jo què sé, Londres, el que sigui, i via mail, vull dir, tu pots estar a Barcelona o pots estar als Pirineus. En realitat, si et saps moure per internet, tant fa. Ara, a nivell d'exposicions i de conèixer gent, sí que va molt millor estar en una ciutat gran. Bueno, ciutat gran per mi és Barcelona, per un de Londres seria petita. Però a mi m'ha anat molt bé per conèixer l'entorn, bueno, la gent que fa coses similars a mi.